L'Espai Jove al Toc de Caldes és des d'aquest divendres seu del Servei d'Atenció Integral a les Persones LGTBIQ del municipi. Des d'aquí s'oferirà a partir d'ara informació i assessorament sobre diversitat sexual i de gènere i acompanyament a persones LGTBIQ. Per accedir-hi caldrà cita prèvia. Quan aquesta persona entra en aquesta porta a Caldes de Montbui, el que fa és automàticament quedar connectada amb una xarxa de serveis d'atenció integral que està doncs, encapçalada per la Direcció General d'Igualtat, que tinc l'honor de dirigir en aquests moments, en la qual doncs, hi ha des d'assessorament jurídic, assessorament legal, assessorament psicològic, assessorament de qualsevol mena. Tenim que formar, tenim que sensibilitzar i educar en valors, començant pels nostres joves. Ells són el futur de la nostra societat, però també són el present. I no només a los joves, sinó que tenim que educar a tota la societat, perquè això és un compromís social. Canovelles s'ha sumat a la commemoració de l'orgull LGTBI, en aquest cas amb la pintada d'aquest pas de vianants amb els colors de la bandera irisada just davant del local, una forma diferent de donar visibilitat a les reivindicacions del Dia Internacional de l'Orgull LGTBI. A part de les polítiques que fem, també volem representar-ho amb el nostre municipi, no? I en aquest cas doncs, hem fet la iniciativa que altres municipis han fet d'altres llocs, doncs nosaltres l'hem plasmat aquí en un lloc significatiu també, que és el Centre d'Iniciatives Juvenils, i que penso que és on més consciència hem de posar sobre els joves, no? del tema de la igualtat. No? Aquests dies també es pot visitar la mostra virtual El plaer de trencar la norma, una exposició sobre diversitat sexual i de gènere que convida a reflexionar sobre el dret a decidir sobre el cos, la sexualitat i la vida.